Gràcies, presidenta. Bon dia a tothom. Consellera, bon dia. El nostre sistema per declarar en desemparament una criatura menor de 18 anys es basa en la llei de drets i oportunitats en la infància i l'adolescència, la qual té un article que diu: els poders públics han de proporcionar la protecció i l'assistència necessàries a les famílies perquè puguin assumir plenament llurs responsabilitats. I també diu: les necessitats dels infants i els adolescents s'han de satisfer allà on viuen i creixen, sempre que sigui possible. L'administració, doncs, hauria de vetllar per ajudar les famílies que es troben en una situació difícil, una situació que de vegades posa en risc el desenvolupament de les seves criatures, ja sigui una situació puntual, per exemple, un divorci complicat, una circumstància econòmica imprevista, una malaltia greu, o ja sigui una situació de risc continuada, per exemple, un nivell econòmic permanent en el llindar de la pobresa, un coeficient d'intel·ligència baix, un nivell sociocultural pobríssim. Nosaltres hem estat parlant amb les entitats CIMICAT i APRODEME. Segur que vostè també ha pogut llegir aquests dies els articles que ha tret Catalunya Plural i el Diari de l'Educació. Hem vist que la majoria de desemparaments, és a dir, hi ha casos en què majoritàriament cal separar la criatura del seu entorn familiar. Per exemple, per abusos sexuals, per maltractaments físics, per explotació delictiva, laboral o sexual, o per abandonament. Aquests casos, segons les dades que hi ha penjades al web de la DGAIA, representen el 17 o 18% dels casos. L'altre 82 o 83% dels desemparaments corresponen al 70% a negligència i l'altre 12 o 13% a maltractament emocional, i probablement, molt sovint, es podrien evitar sense treure les criatures del seu entorn familiar. Vostè em dirà, consellera, que es fa pel bé superior dels infants, la qual cosa és certa, però no completament. I amb això no vull acusar ningú de fer malament la seva feina, ni vull entaular una guerra amb la DGAIA, sinó que vull plantejar la necessitat d'un debat, que és urgent, a l'entorn del sistema de protecció a la infància, que sovint no és tal, sinó que és una vulneració dels drets dels menors d'edat i de retruc de les seves famílies. Plantegem-nos algunes qüestions. Primera qüestió: qui fa els desemparaments? Els equips d'AIA, que estan formats per una persona especialista en psicologia, una altra experta en pedagogia i una altra en educació social. Són equips que treballen sols, sense control de cap mena, de vegades amb pocs recursos i amb força por. Si decideixen no desemparar la criatura i finalment a aquesta li passa alguna cosa, com va passar en el cas Alba, la responsabilitat és de l'equip i, en última instància, de la DGAIA. En canvi, si desemparen i no calia, mai no paguen les conseqüències del seu error. Si fos un error mèdic, posem per cas, sí que haurien d'assumir-ne la responsabilitat. I per què creu, consellera, que mai ningú no els demana responsabilitats per un desemparament que no era necessari? Per dues raons essencials. La primera és que generalment les famílies que es veuen privades de les seves criatures provenen de classes socioeconòmiques molt deprimides, per la qual cosa ni disposen de recursos monetaris, ni de coneixements, ni de contactes, i doncs gairebé mai porten el cas a judici. Si en alguna ocasió el pare o la mare emprenen una acció judicial, vol dir que es tracta d'una família que no pertany a la classe social, a l'extracte social del que estàvem parlant fins ara. En aquest cas, la família resulta incòmoda per l'administració, que amb tot, i aquesta és la segona raó, amb tot, veu com la judicatura li acaba donant el seu beneplàcit perquè, és clar, es va fer pel bé superior del menor. És evident que entre pecar per poc o pecar per massa, els equips de l'EAI es curen en salut. De fet, molts de nosaltres també ho faríem, potser. I desemparen més, molt més, que no pas seria necessari. Li asseguro, consellera, que n'hem vist molts casos. És evident que les seqüeles neurològiques que va patir l'Alba, la nena a qui els seus pares maltractaven, són terribles. Però no menys terribles són les seqüeles psicològiques que deixaran moltes criatures la separació injusta del seu nucli familiar i el seu pas per un centre tutelat 3, 4 o més anys de la seva vida, sense comptar les seqüeles que tot això deixen les seves famílies. Segona qüestió: en què consisteix el treball de l'EAIA? L'EAIA investiga un nucli familiar a partir, de vegades, d'un indici que pot ser mínim. Per posar-los alguns exemples reals. Una nena ingressada en un hospital per una crisi d'angoixa a causa del divorci difícil que enfronta el seu pare i la seva mare.
Fa un dibuix que el psicòleg de l'hospital interpreta com compatible amb els tractaments. O un altre cas, un home que ha perdut la custòdia de la seva filla, judicialment, denuncia la mare, a Degaia, i l'acusa de patir una malaltia mental. L'EAIA fa servir una eina de cribellat poc específica, que en alguns aspectes té un biaix de classe social evident i que permet interpretacions subjectives. No hi ha cap protocol que indiqui com s'han de fer les visites, ni a quantes persones, ni en quines condicions, ni quantes se n'han de fer. Les entrevistes no es graven, ni hi ha cap testimoni independent de l'equip de l'EAIA. No queda cap constància d'aquestes entrevistes. Tampoc no estem en compte el que vol la criatura, malgrat que la nostra llei diu que infants i joves han de ser escoltats en els procediments administratius o judicials en què es troben directament implicats, sobretot a partir dels 12 anys, però no només, abans també. I sobretot se'ls ha de dir per què s'aplica aquella mesura, cosa que no es diu. Finalment, l'EAIA, sovint a partir només d'indicis i no de proves fefaents, decideix la mesura que cal adoptar, mesura que s'aplica a través d'una resolució administrativa, però si la família vol recuperar les criatures, ha de fer-ho per la via judicial. I encara li queda una altra tasca a fer a l'EAIA, lliurar un pla de treball a la família perquè pugui corregir els errors que l'han portat fins a aquell atzucac. I fixi's, consellera, si n'és d'estrambòtic o d'irregular. Les mateixes persones que els han tret les criatures, de les quals es malfien amb raó, són les mateixes en les que han de confiar per recuperar-les. És insòlid. En cap altre àmbit es podria donar una situació com aquesta. D'altra banda, el pla de treball està redactat en uns termes tan complicats que cal un doctorat en filologia per entendre què és el que es demana. A més, allò que s'exigeix sovint són intangibles i impossibles de demostrar. I encara que siguin tangibles, resulten irrealitzables en la nostra societat. Per exemple, tenir un salari digne o un contracte de treball. I per acabar-ho d'adobar, el pla de treball no és vinculant. És a dir, que encara que s'hi esforcin de valent, el més probable és que mai no recuperin la guarda dels fills. Tercera qüestió. Quines famílies passen per aquest tràngol? La majoria de famílies són famílies sense recursos. I és que, com em va dir el director de Degaia quan jo em queixava de que desemparem per pobresa, i ell m'ho negava, però finalment em va dir, les famílies de la part alta de la ciutat, encara que tinguin problemes d'intel·ligència o de malaltia mental o de consum de tòxics, tenen recursos. Doncs aquest no és un motiu per separar les criatures del seu nucli familiar, consellera. Estic segura que vostè comparteix el nostre raonament. Aquest és un motiu per prestar-los ajuda, ajuda econòmica. Vull recordar-los que una plaça en un centre tutelat costa gairebé 4.000 euros al mes per criatura i que aquests diners es podrien invertir en la família. Ajuda de formació en habilitats parentals. Cert que actualment tenen uns cursos en el programa Creix en Família que són molt interessants, però no acaben de servir. Després, si cal, a la rèplica li explicaré perquè ara no tinc temps. Ajuda en serveis i beques, escoles bressol, beques menjador, també a l'estiu, lleure becat durant les estones que les escoles estan tancades o els mesos que estan tancades. I encara podríem plantejar-nos moltes més qüestions. Com es porta a terme el desemparament? És encertat que la policia s'endugui una criatura de l'escola i que la família descobreixi que ja no la té quan la va buscar? O és que la citin a la família, amb la, a la Degaia i que allà, sense previ avís, li prenguin les criatures i se n'hagi d'acomiadar, sense fer drames, li diuen. Jo en faria un de terrible, consellera, si em passés això. Què passa amb tots els nens i nenes que declarem en desemparament? Els empara millor l'administració que no pas ho haurien fet les seves famílies? Sé que la Degaia està convençuda que és així, però no n'hi ha prou amb conviccions, necessitem dades. I de dades, consellera, no n'hi ha. I què me'n diu dels temps que duren els processos? El temps, per una criatura, no és el mateix que per una persona adulta. Sé, consellera, que tenim grans professionals. Sé que ho fem tan bé com podem, però no n'hi ha prou. Insisteixo, crec que és hora de repensar el sistema de protecció a la infància, perquè si no estem incorrent en maltractament institucional, tot i que aquesta qüestió no està contemplada en les poques dades estadístiques de què disposem. Vull acabar amb una cita d'un llibre d'en Jaume Funes, El lugar de la infància. Diu, una persona adulta pot reclamar una prestació econòmica a la qual creu tenir dret. Un nen o una nena no poden reclamar que algú ajudi la seva mare, o el seu pare, afegeixo jo, perquè pugui fer de mare o de pare. Des de Catalunya Sí que es Pot demanem un replantejament del sistema. Moltes gràcies.
Gràcies, presidenta. Gràcies, consellera. Vostè ens ha explicat el que és ideal i nosaltres hi estem d'acord amb el que ha explicat, però no és una realitat, és el que voldríem. Estem d'acord que idealment han d'estar en la família pròpia, en la família d'acollida com a segona opció i en un centre com a tercera, però això no és el que es fa. Estem d'acord que cal resoldre les necessitats materials, emocionals i cognitives de les criatures, però això és el que li dèiem que no es fa. Li dèiem que les famílies que tenen problemes d'aquest tipus es troben sense ajuda per part de l'administració. No he dit que sempre els nens se'ls tregui del nucli, he dit que s'abusa d'aquesta mesura, he dit que els equips es passen de frenada, perquè jo ho entenc, és humà, entre que se't mori una criatura i et culpin d'això, o aquesta criatura sigui retirada de l'àmbit familiar i tingui uns problemes que tu després ni veuràs i que no te'n demanaran responsabilitats, jo també optaria pel primer punt. Però és que això no pot funcionar així, hem de revisar el sistema. De fet, ha dit el mateix que jo, amb la qüestió de quan es desempara i quan no es desempara. Ha dit que hi ha situacions de risc, que són les mateixes que jo he citat, en què cal el desemparament, efectivament. Si hi ha abusos sexuals o hi ha maltractament físic, sempre que aquestes qüestions estiguin demostrades. El que no estem d'acord és que ens declarin desemparaments quan només les situacions són de negligència. Aquí segur que podria intervenir-hi molt més l'administració. Li poso alguns exemples. Per exemple, em basaré en els dos que li he dit abans. Aquella nena que va entrar a l'hospital i va fer un dibuix que el psicòleg va interpretar com compatible amb els tractaments. En aquell pare li van treure aquella nena, quan va arribar a l'hospital ja no hi era, se l'havia endut a la policia, i dos dies després el van citar a la DGAIA amb les altres dues criatures i li van fer deixar allà les criatures. Això li passa a tothom, és a dir, si és de risc es troben que la policia hi ha anat a buscar-los i si no és de risc els diuen que vagin a la DGAIA i allà els agafen les criatures i se les emporten. Per exemple, aquesta mare que li deia, perquè aquest pare ha recuperat les criatures, anys després li han donat la raó i les ha recuperades. Hi ha gent que les ha recuperades, hi ha gent que acaba de començar el calvari. Per exemple, aquella dona que li dic que el seu home, per cert, un treballador d'un centre d'un CRAES, la va denunciar després d'un judici per divorci en què havia perdut la custòdia a la nena, la va denunciar perquè aquesta dona tenia una malaltia mental que ningú ha demostrat. I de tota manera, jo insisteixo, no pot ser que la malaltia mental o el coeficient baix siguin motius per treure una criatura de casa seva. Jo recordo fa uns anys que hi va haver un desemparament d'una mare, de les criatures d'una mare que era bipolar, que a mi em va posar molt nerviosa, perquè jo soc filla d'un home bipolar i no em fa res dir-ho perquè penso que s'ha de naturalitzar la malaltia mental. Aquí tothom, bueno, tothom no, però hi ha un percentatge molt alt que en algun moment de la vida travessarà la frontera i serà malalt o malalta mental. Per tant, no em dol dir que jo soc filla d'una persona amb malaltia bipolar. I a mi mai ningú em va separar de la meva família. Potser perquè, com diu el director de el Ricard Calvo, potser perquè jo vivia a la part alta de la ciutat i els meus pares tenien recursos, però això no és motiu per treure un nen de casa seva. Li vull llegir algunes qüestions. Per exemple, en tinc una que té a veure amb com s'interpreten aquestes eines de cribellatge que li deia abans. Per exemple, hi ha un indicador que té a veure amb l'abandonament físic o la negligència. Diu, l'infant o l'adolescent presenta una alimentació deficient, manca d'higiene o roba inadequada per l'època de l'any. Ara miri com ho interpreta l'equip de DGAIA que va fer l'informe perquè traguessin aquesta criatura de casa seva. Diu, el nen porta sandàlies descobertes i mitjons un dia de pluja. Bueno, potser no té unes altres sabates. Això ho diu l'informe. Consellera, li puc posar molts exemples de molts informes. També diu, l'infant està excessivament pendent de l'adult. I què? O la mare té conductes estranyes. No sé què deuen entendre per conductes estranyes aquesta gent. Necessitem criteris clars, compartits i supervisats, consellera. Necessitem un sistema que procuri no treure les criatures del bucle familiar, sinó que ajudi les famílies. I no amb plans com aquests que li deia. Els llegiré un punt només perquè vegin el complicat que és d'entendre.
Els progenitors hauran de demostrar recursos i habilitats personals coherents amb criteris d'estabilitat emocional davant els esdeveniments vitals. Hauran de tenir destreses pròpies o per a la identificació, reconeixement i recerca de suport a l'hora de confrontar de forma assertiva els conflictes, així que es produeixin i prescindint de conductes d'exaltació, d'evitació o fugida que comprometin l'estabilitat dels fills. De debò que creu, que consellera, que alguna família de les que estem parlant saben què ha de fer amb això? Senyora Lienas, ha acabat el temps. Doncs vaig acabant. Només li volia... No, és que ja ha acabat. Només una cosa. Li volia dir, consellera, que de dades estem molt, molt, molt malament i que hauríem... De veritat, jo les que he trobat són escassíssimes i, a més, no estan desagregades. Crec que també hem de fer un esforç en aquest sentit. Gràcies. Gràcies, senyora Lienas.